no. Sí, ¿y qué? Un arte. Si tanca el just record de tot el que van fer aquelles nits d'estiu. Molt bé, mossadors. Hem d'arribar, baixem del cotxe ara mateixa i hem arribat a Castelló, província de Castelló. A quin poble, Arnau? I què anem a provar avui? Rovellón. Rovellón Cine queden, que no sabem si ne quedan, ¿eh? Palmero, un carajillo palmero. Y el palmero original, el primer palmero que se va a hacer, que es un carajillo en un got y Xina. El problema, va. Au per cap allà. Els balcons, la innocència a la cara, els somnis als pulmons. Ballar entre la gent, llançar un crit al vent, saltar de l'escenari, tocar més llits el cel, sentir-nos com un núvol sota un mar d'estels. Si tanque els ulls, si tanque els si tanque els... Mireu, esmorzadors, este es el entrepà premium que porta de tot, vamos, llomello, panxeta que li diuen per així, ou fregit, tomaqueta i pa ciclista per agarrar forces que se l'acabarem, Arnau. Este es el pla ciclista, home, clar, pressupost. I després ve lo millor. Lo millor ve al final de l'esmorzar. Per així tenim panceta, creietes casolanes, llomello, pimentoner verd, roig, llonganissa, botifarra, chorizo, tomaqueta en anchoa, formatge blanc, ous i pernil. I esta sí, així el mig que tenim. Ahí tenim uns rovellons guisats. Ara tastarem a veure com estan. Este és el motiu principal pel qual hem vingut, que és per a provar el que són els rovellons, que ara és temporada, anem a veure com estan. Hi ha dies que en tenen i n'hi ha que no. I jo el dia que en tenen, molt millor. Bueno, jo he optat per un entrepà de blanc i negre en creïlles, no? Algo més típic de València capital, no? Que demanem. I jo crec que té prou bona pinta, perquè mireu, les creïlles casolanes, vamos, és que és brutal. Les creietes tenen una pinta espectacular i la botifarra igual, per damunt. Mare meva. Pues así tenemos el bocadillo de tortilla de querelles en cansalada, que diuen així els camareros que és el típic d'ací, i ja veurem què tal està. Ja va. Impresionant, tio. Una explosió de sabors. El pa és un espectacle. El pimentonet, la tomaqueta, la panxeta que li dona un oliet ahí que la flipes, l'allioli per baix, l'oué que està trencant-se. Mira això, que espectacle. Mare meva. Vam a tastar el rovelló, que ara és de temporada, vull dir, igual se trobeu que igual no. Però bueno. Què li passa a ton pare ahir, Arnau? Mon pare va vindre ahir i no tenia rovelló. Tia, ara, això no pot ser. Tens que tocar primer i preguntar. Encara que jo me'l faria en un entrepà, en una tortilleta en allells tendre. Que no t'han deixat? No m'han deixat. Senyors, bon profit, bon profit. Salut i força Canut. Hermínia, Arnau vol gravar lo de Palmeros. Anem a gravar els palmeros. Això ho diu Arnau, que vol que ho gravem. Sí, tu així la poses així ahí. Quan fiquem el cafè, no? Quan estiguen en foc. És que així és secret, no, Hermínia? Normal, i un de rom descafeinat. Correcte. Ai, a mi no m'agrada jo. Digo que te diga la veritat, ho he tastat tot, però no me n'ha fet mai sencer. Ni cebolilla tampoc. Jo anava a fer-me en dos, però igual si he de conduir... Ai, que em fa por. Arnau, no, si tienes que conduir uno, ¿eh? Que te ponía que conduir. Bueno, uno o ninguno. Uno sí. I molta gent a punt de carajillo perquè no té una aire xina, també té molta por. Però... Y Arnau, ¿qué estás haciendo? ¿Grabas más? Ja està bé. I no, i això per què ho feu? A veure. Saludo a la gent que va a almorzar cada setmana. Gràcies a que termina a almorzar, perquè estem molt agraïts, tenim molta gent, gràcies a Déu, i estic molt contenta dels clients. A mi els clients és la família, la primera família, meva la família. I els altres clients per mi són com si fos família, de veritat, Quants anys són que portes així? 60 anys. Fa 60 anys. A 60 anys ja
Ara per la mascarilla, que me diguen, si no... Vam tastar-lo, veure. És més xiutiu de lo que pensàvem, eh? Pensava que era un poc més gran. Ara, va carregadet, eh? ¿Va cargado o qué? Veure, està bé, per fer-se en uno. Però sí, sí. És contundent, no? Podien confirmar que és contundent. Ara, Hermínia molt enduguem, eh? Per almorzar per ahí. Hermínia, una figura. Hermínia molt enduguem. Crema, ¿eh? Però no d'alcohol. Va a cargar la cosa, ¿eh? Però si està cremat de l'alcohol. Pues no sé yo qué digo.